Tres passos en la oscuridad ha estat el book trailer guanyador en els Premis Finestra d'enguany, uns premis que neixen l'any passat de la unió de la Biblioteca de Cardedeu amb el festival Cardoterror. Joves de 12 a 18 anys van tenir la possibilitat de poder presentar els seus book trailers, uns projectes que consisteixen en fer d'un llibre, en aquest cas de terror, ciència-ficció o fantasia, un tràiler per enganxar a un possible espectador. A mi que m'agrada molt el cinema i suposo que tota la gent que ve aquí al Cardoterror també, que és una certa enveja de veure com ara amb petites coses, telèfons, amb el que sigui, es poden generar uns vídeos increïbles. I no és tant la màquina amb què ho estiguis fent com utilitzar la ment per crear coses noves, nous punts de vista, però realment el vídeo guanyador, per exemple, té uns moviments de càmera i una edició, uns colors i una llum dignes de professionals, així que felicitats realment a qui els han fet. Aquest any han tingut un rècord de participació, així com diversitat de llibres i temes, a més d'obrir la possibilitat a presentar-se grups que no fossin del municipi. El primer premi, però, va caure en mans d'un grup de nois de Cardedeu. El vaig gravar i editar jo, però el vam dirigir entre el Benja i jo, i van ser 3 dies de rodatge, una a la biblioteca i 2 a fora, i va ser molt entretingut i divertit. Nosaltres sempre no ens hem fet il·lusions, hem pensat sempre que l'important és participar. Realment ens vam mirar algun tràiler de l'any passat i veníem una miqueta amb les expectatives altes, però després al venir aquí i al veure els 10 que han sortit han decaigut les esperances perquè Sí, hem vist molt nivell. era molt Sí, hem vist nivell. El segon premi va anar pel projecte Nacida Inocente, dels autors Gerald Di Pego i Bernhard Hurbutt, fet per Marc Gómez, Andrea Casanueva i Sandra Gómez. I el tercer se'l van portar l'obra d'Amanda Hocking, Sirenes, fet per Sara Cabello, Núria Recio, Sara Monteroy i Joana Salvany.